Una abraçada molt forta al nostre amic, la Meridiana, Javier Martínez, que avui ell mateix ha tuitejat que s'ha passat el dia plorant, en recordant-se no només del seu fill, sinó de totes aquestes persones mortes aquest funès dia. Una abraçada, sé que estàs a Barcelona, un dels actes que hi ha. Avui hi ha diversos actes. Hi ha un acte a la delegació del govern, hi ha un acte a la plaça Sant Jaume i hi ha un acte també als Jardinets de Gràcia de CDRs. Hi ha actes també a tota la resta de Catalunya, perquè Espanya assassina!